això, el valencianisme de postguerra és un valencianisme literari, més que altra cosa, un valencianisme cultural. I Editorial Torre, que aleshores la van fundar Xavier Casp i Miquel Albert, va ser el lloc on nosaltres poguérem publicar els primers paperets que havíem escrit. Que vaig veure que si és Marx, poeta català i tal, em vaig indignar, clar, què vol dir això, poeta català? Si és de Gandia, i vaig anar a la tertúlia de Casp, i el Lert i Casp em tancaron una habitació i em va dir que no, que claro que era català. Xavier, quan pot, pega un pas un poc cap a dir, si hem lluitat, diguem, des de les estructures que ens oferia la clandestinitat de lluita antifranquista de Catalunya o procatalanistes, ara que ja tinc més llibertat, doncs ara és el moment, a lo millor, de fer un valencianisme que no estiguera afectat per aquestes tesis fusterianes de que el valencianisme tenia que ser catalanista. Però el trencament, el principal motiu és un enfrontament de tipus intel·lectual entre Casp i Albert i Fuster per una raó. Perquè Fuster puja intel·lectualment, arriba a fer-se una figura gran. Se troben davant d'un intel·lectual que té una talla i un nivell de raonament molt diferent i molt superior, i que es deixa bandejats d'aquest futur regionalisme que ells somiaven, on podien ser les vedettes, els number one, els que manaven. Reaccionen i diuen sí, la raó de la unitat política és la unitat lingüística, per tant hem de negar d'una forma brutal la unitat lingüística. I crec que en tot cas serien els passos que durien a negar aquesta unitat de la llengua. Però si és que en la transició no se tenia consciència de què demonis eren els països catalans, era una concepció purament cultural. Catalunya està tot el segle XX lluitant per la defensa dels seus interessos en totes les dimensions. El País Valencià no. En València capital hi ha una postura d'enveja i de mirar a Barcelona un poc en el recel de que ells són superiors. Me sentía muy blavero, me sentía muy de la bandera nuestra de la cuatribarrada con la banda azul. El blaverisme en general va ser un moviment de reacció. Que era en funció de la ignorància, en gran part, la manipulació, la intolerància, són tres components força explosius. El blaverisme sense el Lert i Casp és feixisme pur i dur. Amb el Lert i Casp és valencianisme. I és un dels drames que hem tingut així, Tot aquell que enarbolava algun símbol o alguna idea de tipus valencianista, ràpidament li se posava l'etiqueta de feixista, ignorant, búnquer barraqueta, etc. Això ens dolia molt, però no podíem contrarrestar-ho de ninguna forma. És que hi ha un moment que el feixisme i aquesta gent s'ajunten, no saps destriar. És molt difícil destriar ja entre Carrau i Xavier Casp. És que estan en el mateix barco, estan fent el mateix, els dos, no? Perquè la gent se donava compte de que li estaven furtant lo seu. I això que li estaven furtant era la seva identitat. Ens volen furtar la paella, els catalans ens volen furtar això, ens volen furtar la llengua, els catalans volen apoderar-se de nosaltres. Aquestes simpleries, aquestes coses tan senzilles, això va anar, i repetit, va anar calant en la gent. En l'any 77, quan arran de les eleccions, les primeres eleccions generals, se crea Unió Regional Valencianista, que era un partit que tendia a ser nacionalista. I les joventuts del Rapenat d'aquests moments són els que crearen el que se deia la paraeta, que era agarrar coses valencianistes i llibres i tal, i muntar una paraeta en el carrer i anar-los venent i tal. D'aquest xicotet núcleo arrencar el grup d'acció valencianista. I el que pretenia era aglutinar el que podien ser les manifestacions més del carrer que una entitat que consideraven que era rància i honorable com el Rapenat no devia de permetre's. El grup d'acció valencianista feia unes
unes pegatines que deia mai serem catalans, i recordo que una vegada vaig tenir una discussió en gent del grup perquè jo us deia, gent, no fiqueu mai serem catalans, fiqueu sempre serem valencians. És el mateix missatge però en positiu. Sí que se va començar a involucrar gent que tenia l'acció que formava part del nom com a protagonista, però moltes vegades era l'acció violenta. La Fundació Valencianista ha editat quantitat de llibres, s'han donat multitud de conferències per tot arreu. Hi ha una cosa clara. El blaverisme no ha tingut un intel·lectual de trellat. Digueu-ne un. La pròpia mediocritat dels ideòlegs del blaverisme es va fer adonar-se de que per si mateixes no serien ningú, no? I prenent una bandera podrien destacar. El plenari va servir per constituir el primer govern preautonòmic. Amb el company socialista Josep Lluís Albinyana com a president. Jo responc de lo que es va fer aquell Consell i estic molt satisfet de la participació d'aquests consellers. Fins i tot els de dreta. Curiosament, van ser més leals que uns altres consellers. Era un organisme molt fort, no en competències, però sí en simbolisme i en representació, perquè representava per primera vegada en la història la voluntat col·lectiva de tots els valencians. El Consell Preautonòmic no tenia pràcticament ningú poder, les diputacions continuaven pesant i això el Consell Preautonòmic no tenia mitjans per a pesar. Era més una voluntat política. O sea, Albiñana, al conseguir la presidencia del Consejo Preautonómico, no se preocupa de buscar competencias del Poder Central para traerlas a Valencia, al Consejo, sino que su primera preocupación fue desmontar las diputaciones provinciales para llenarse de competencias. Pues sí, ahí había el Ignacio Carrao, que era el que capitalitzava la principal oposició i que va aconseguir juntar els de presidents de Castelló i d'Alacant. La Diputació era una Diputació no només franquista, sinó molt franquista. En qualsevol cas arriba un punt en què ja estan contra les cordes de trasversar competències que no exercien a més, les diputacions. Competències que les tenien ahí però que no s'havien exercit mai a la vida. I quan els demanem, prenen l'acord que això ho faran després de les eleccions municipals de 1979. I per apaciguar apareix allí Proceta, que demostra que en aquell moment és l'home de confiança d'Albinyana. Era un home que, a més, li convenia al PSOE, perquè ell havia sigut el president de les Juntes Democràtiques del País Valencià.